Així estaven els carrers del centre de Terrassa divendres a la nit. La segona edició de la nit del shopping va ser tot un èxit i va omplir els carrers de ciutadans. Els comerciants oferien activitats, descomptes i altres incentius per atraure clients i animar el consum. Hola, molt bona tarda. Us ho mostrarem en uns segons com es va desenvolupar aquesta nit del shopping de divendres, però també us explicarem altres notícies que la ciutat i la comarca han viscut aquest cap de setmana i avui dilluns. Les avancem al sumari. Una trentena de persones de la plataforma pel dret a l'avortament s'han concentrat aquest dissabte al Monument de la Dona Treballadora. Han gravat un vídeo per fer una campanya contra la nova llei de l'avortament. Aquest diumenge s'ha celebrat la sisena edició de la pedalada contra el canvi climàtic. Unes 500 persones han reivindicat un canvi de model i avançar cap a una mobilitat més sostenible, segura i saludable. El Terrassa ha sumat la segona victòria consecutiva, la primera a l'Estadi Olímpic, després de guanyar el Vilassar de Mar per 2-1. El conjunt de Miqui Carrillo és vuitè amb 11 punts, a només dos dels llocs de play-off. Èxit de participació en la segona nit del shopping de Terrassa. Els carrers del centre es van omplir de gent i ambient en aquesta iniciativa que busca animar el consum. Els 200 establiments que hi van participar van oferir rebaixes, degustacions i altres activitats fins a la mitjanit. Carrers plens i molt d'ambient als comerços del centre aquest divendres al vespre en la segona nit del shopping que celebra el centre de Terrassa. Una promoció de l'Associació de Comerciants Terrassa Centre per impulsar el comerç i en la que hi col·laboren els gremis de perruqueria i hostaleria, el Mercat de la Independència i la Diputació de Barcelona. Un dels atractius d'aquesta nit del shopping ha estat l'estrena oficial de la nova cançó dels Folls, que promociona el comerç de Terrassa. Ara aquí hem fet una cançó on expliquem una història, no només fem sons guturals, i on doncs, hem fet unes músiques i hem intentat fer una cançó. Fer que la gent s'animi, doncs, passegi pel centre de Terrassa i entri a les botigues. I si compra, no vegis com estaran de contents. Aquest any els clients han pogut descarregar-se totes les activitats al telèfon mòbil i han pogut sopar al mercat o a les terrasses dels bars a partir de 5 euros. També s'han pogut tallar el cabell o fer tastos i prendre refrescos a moltes de les 200 botigues participants. Però sobretot hi ha hagut molta animació en les actuacions musicals que s'han fet des dels quatre escenaris repartits per tot el centre de la ciutat. És una motivació per sortir al carrer amb els nens petits i encara fa bo, i llavors jo crec que és molt bo pels comerços. És qüestió de voltar. Jo penso que això també podria ser a l'estiu, que la gent surt tard i llavors ja trobes les botigues tancades. Això estaria molt bé, que obrissin més tard i tanquessin més tard. Pels que volen comprar alguna cosa, doncs està bé. Bueno, clar, jo he comprat ara, és la tarda, la nit no crec que surti. Però bueno, poder obtindre un descompte trobo que està força bé. Es fan diverses activitats i bueno, que pot estar bé per animar el consum. Nosaltres estem d'acord en que facin tota aquesta mena d'accions perquè ajuda molt. Però no només al centre, hi hauria de ser-hi més al tot l'entorn, que ajudaria també a la resta de negocis. La nit del shopping és una promoció que permet allargar l'horari comercial dels establiments que habitualment tanquen a partir de les 9 del vespre. Les activitats, els descomptes i d'altres incentius permeten als comerciants acostar-se als seus clients que per un dia poden gaudir comprant més tard i a preus rebaixats. Canviant de tema, el proper mes d'octubre, el govern del Partit Popular aprovarà una nova llei sobre l'avortament, una legislació que endurirà les condicions per poder avortar. Per protestar contra aquesta proposta del govern central, membres de la plataforma pel dret a l'avortament es van concentrar dissabte al matí al Monument de la Dona Treballadora de Terrassa. Una trentena de persones de la plataforma pel dret a l'avortament s'han concentrat aquest dissabte al matí al Monument de la Dona Treballadora de Terrassa per postular-se en contra de la nova llei sobre l'avortament. Amb el lema "Ni un pas enrere" han enregistrat un vídeo per fer una campanya de difusió en contra de la nova llei que aprovarà el govern espanyol aquest mes d'octubre. Maribel Ainé, membre de la plataforma, reclama que l'avortament sigui una prestació sanitària gratuïta. La nostra posició és d'avançar, no de retrocedir. La nostra posició és de fer un crit de denúncia a aquesta doble moral, on una altra vegada la gent amb pocs recursos
exposarà la seva salut i la seva vida, mentre la gent amb recursos, com sempre, se n'anirà a avortar fora. Des de la plataforma pel dret a l'avortament es fa una crida a la desobediència si finalment la nova llei tira endavant. La nostra redacció serà la de protestar, la de reivindicar un canvi de llei i, segons com, demanar desobediència. La plataforma pel dret a l'avortament està integrada pel Casal de la Dona, els sindicats UGT i Comissions Obreres i els partits polítics PSC, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Esquerra Republicana. El 28 de setembre és el Dia Internacional per la Despenalització de l'Avortament i s'ha convocat una manifestació a Barcelona que l'entitat espera que sigui massiva. Continuem parlant d'accions ciutadanes reivindicatives. Diumenge, unes 500 persones van agafar les seves bicicletes per participar en una nova edició de la pedalada contra el canvi climàtic, una activitat que forma part de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. La sisena edició de la pedalada contra el canvi climàtic s'ha celebrat aquest diumenge a Terrassa. Unes 500 persones s'han pujat a la bicicleta per reivindicar un canvi de model i avançar cap a una mobilitat més sostenible, segura i saludable. La pedalada, d'una hora de durada, ha recorregut els principals carrers i avingudes de la ciutat amb un itinerari d'uns 8 quilòmetres. És una sortida, no és com la de la Festa Major, és una sortida que no està absolutament controlada per policia, amb la qual nosaltres mateixos anem fent el control de la ruta. I bueno, són, de moment hem repartit unes 500 matrícules, amb la qual creiem que l'afluència serà de les més exitoses, realment. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, té clar quin ha de ser el paper de les institucions per millorar la mobilitat a Terrassa. Jo penso que les administracions el que hem de fer és impulsar aquest ús, doncs, procurant que hi hagin els instruments necessaris, doncs, que hi hagin carrils bicicleta o que la mobilitat de la ciutat sigui més tranquil·la per garantir una seguretat a les bicicletes, doncs, que circulen, no?, com a mitjà de transport dintre la pròpia ciutat. Penso que això és l'objectiu i és el que estem fent i aquesta aposta que fem des de l'Ajuntament. Aquesta activitat s'emmarca dins el programa de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, que se celebra fins al dia 29 de setembre. Enguany, la campanya de sensibilització porta el lema Aire net, fes el pas. Beure's una beguda energitzant equival a beure's 3 cafès. Si a sobre es barreja amb alcohol, pot provocar ansietat, taquicàrdia i episodis de pànic o agressivitat. Així ho indica un estudi fet per metges de l'Hospital Taulí de Sabadell i investigadors de l'Autònoma, que alerten dels perills d'intoxicació entre els més joves i el buit legal que hi ha amb aquestes begudes. Metges de l'Hospital de Sabadell i investigadors de la Universitat Autònoma alerten de les contraindicacions de les begudes energitzants, sobretot si es combinen amb alcohol. Així ho han exposat en un article publicat a la revista Medicina Clínica. En veure l'augment de casos d'intoxicació aguda en els serveis d'urgència dels hospitals, metges investigadors van decidir fer aquest estudi que detalla reaccions secundàries com crisis d'ansietat, taquicàrdies, disnees, episodis de pànic i també d'agressivitat. Dependiendo de la persona, de la idiosincrasia, unos metabolizamos más rápido y otros más lentos, pero con solo 2 latas es suficiente. 2 latas de bebida energizante sin alcohol pueden producir una intoxicación, pero si encima las tomas con alcohol tienes muchas más probabilidades que si no lo hicieras. Per aquest motiu, aquest tipus de beguda està totalment contraindicada en diabètics, dones embarassades i persones que hagin patit crisis epilèptiques o comicials. Els experts expliquen que les begudes energitzants existeixen des dels anys 90, però darrerament s'han posat de moda entre els més joves perquè han aparegut les marques blanques, molt més econòmiques i que compren en grans quantitats per fer el conegut botellón. Cuando tú una bebida energizante, que es una bebida estimulante, porque tiene cafeína, taurina, algunas tienen guaraná, otras tienen también ginseng, la juntas con una bebida que es un depresor del sistema nervioso central, como es el alcohol, puedes consumir muchísima más cantidad de alcohol y al mismo tiempo te puede durar muchísimo más tiempo con pudiendo estar consciente, orientado y no llegando a una borrachera. El col·lectiu de professionals lamenta el buit legal que existeix al nostre país per alertar de les contraindicacions d'aquest producte, mentre que en d'altres se'n prohibeix la publicitat i la venda a menors. Si tu entres a les web de todas estas marcas, verá, hay contraindicaciones y las ponen, ¿no? Y te dicen y te advierten, pero si tú vas a la lata no tiene ninguna contraindicación. Y además, para leer
la cantidad que tiene el producto, hay que llevar una lupa, ¿eh? Es difícil. Y parte de los productos que tiene tampoco pone la cantidad, ¿eh? L'equip de la Corporació Sanitària Parc Taulí té previst dur a terme una iniciativa coordinada amb altres centres mèdics d'arreu de l'Estat per donar a conèixer la situació i aconseguir una resposta contundent de l'administració. Tots els donants que entre avui i demà vagin a donar sang al Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central rebran d'obsequi una caixeta de bombons. La campanya es fa extensiva a tots els centres de donació de Catalunya i unitats mòbils. Per donar sang és necessari gaudir d'una bona salut, tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està a la plaça Doctor Robert, al costat de la Mútua. És obert al públic des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. El diputat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Jaume Bosch, va ser a Terrassa divendres a la tarda convidat per la coordinadora Terrassa per la Independència, Assemblea Catalana Federalista d'Origen. Bosch creu que ara una reforma de la Constitució, en consonància amb les aspiracions d'una bona part del poble català, és impossible. Per això, l'ecosocialista considera que el pla B del federalisme és la independència i no l'estatus quo actual. La xerrada es va fer al Centre Cívic Montserrat Roig, a Can Anglada, amb l'objectiu d'arribar a ciutadans i entitats que són federalistes i d'esquerres, però associant la independència a Convergència i Unió. Persones que, segons l'Assemblea Catalana, són molt impermeables als seus missatges. Amb la conferència els convidaven a conèixer altres punts de vista. L'acte va comptar amb la presència dels regidors d'Iniciativa Manel Pérez i Eva Herrero. El llibre de Jaume Bosch i jo el subscriu. Els drets nacionals... Necessita poques presentacions, és molt conegut entre la gent que seguim la política. I dissabte a la plaça del Vapor Ventalló es va omplir de música solidària amb el 6è festival organitzat per l'ONG terrassenca Somriure Humil, una entitat que treballa a l'Índia, Mauritània i Senegal amb projectes petits però que poden canviar radicalment la vida d'una comunitat. Tarda solidària aquest dissabte a la plaça Vapor Ventalló de Terrassa. L'ONG Somriure Humil, una associació cultural de la ciutat dedicada a l'ajuda humanitària a nivell internacional, ha organitzat un festival de música per donar a conèixer la seva feina. Un projecte nascut l'any 2007 amb les idees molt clares. L'objectiu nostre principal es basa molt en fer projectes i sensibilització. Per nosaltres és molt important el donar el missatge de que no fa falta fer grans coses per fer grans canvis, no? Som gent molt jove, que anem portant granets de sorra a poc i anem fent petites coses, que al final el que ens donen doncs, és petits canvis que es veuen més enllà, no? I realment és això, gent humil, gent tranquil·la, gent que treballem, que tenim les nostres coses i que a part dediquem un temps per intentar fer projectes per anar millorant petites coses. Amb el cantautor Cesc Freixas com a cap de cartell, el festival també ha comptat amb les actuacions de Bonobos, Anna i Alicia, Aida Strings, Guillem Roma i un conjunt de música senegalesa. Està enfocat com a un festival solidari de música. Fem servir la música doncs, perquè sigui un reclam una mica perquè la gent vingui, sobretot gent jove i bueno, també gent gran, però que hi hagi un públic que sigui participatiu i que tingui acció, que és el que estem buscant en aquests països on estem fent projectes. L'àmbit d'actuació de Somriure Humil es centra a l'Índia, Mauritània i al Senegal. L'últim projecte de l'ONG Terrassenca té a l'horitzó la construcció d'un centre social per a dones a la població de Sacalm. Comencem els esports avui dilluns amb la segona victòria del Terrassa a l'Estadi Olímpic. Ha estat aquest diumenge contra el Vilassar de Mar per 2-1. Els de Miqui Carrillo han millorat el seu joc i ja es troben a només dues posicions del play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club ha sumat la segona victòria consecutiva, la primera a l'Estadi Olímpic, després de guanyar aquest diumenge el Vilassar de Mar per 2-1. Un triomf que deixa el conjunt de Miqui Carrillo en la 8a posició, amb 11 punts a només 2 dels llocs de play-off. El Terrassa ha millorat la imatge dels dos últims partits a casa, però no ha sabut materialitzar en gol el domini de la pilota en el primer temps. Tot i això, ha estat el Vilassar el primer en avisar, amb un xut de Mendoza que Ortega ha pogut blocar. L'ocasió més clara per als agarencs en els primers 45 minuts ha estat un xut llunyà de Montoro, que ha estat a punt de sorprendre Imanol. El rebuig posterior ha anat a parar les botes d'Isaac Maldonado, que ha vist Pedro García, però el davanter no ha pogut superar per dalt el porter.
Ortega s'ha hagut de lluir abans d'acabar el primer temps en una falta llançada per Vives. En el segon temps, l'equip de Carrillo ha buscat més la porteria contrària. Una jugada que ha acabat amb un xut de Maldonado ha estat el preludi de l'1-0. Aquest ha arribat en un ràpid contracop conduït per Gallar. La centrada de Maldonado no l'ha transformada en gol ni Montoro ni Pedro García, però la defensa del Vilassar tampoc ha sabut treure la pilota i el mateix Maldonado ha fet el primer en el minut 54. Tres minuts més tard ha arribat el 2-0. Gallar ha assistit Pedro García, que guanya l'esquena a la defensa rival i supera Imanol. Amb el marcador advers, els visitants han buscat la porteria garenca en els últims minuts. A 3 per al final, Edu Camps ha retallat distàncies, però els 3 punts s'han quedat a l'Olímpic. Portant dos empats seguits a casa de 0, o a res, quasi, i per almenys hem generat ocasions. La segona part penso que hem sigut més incisius també, més intensos, i bueno, hem pogut marcar ràpid, i bueno, l'estima que penso que al final a la contra podíem fer més gols i no han entrat, però bueno, et dic, portant la victòria, els 3 punts, que es posen 11 punts i bueno, content. Dissabte el Terrassa visita el Sant Feliuenc, la gran revelació en aquestes 6 primeres jornades, ja que ocupa la quarta posició. Continuem parlant de futbol, però marxem ara fins a la divisió d'honor juvenil, on el Jàbec ha empatat a 2 contra el Club Deportiu Roda, el filial del Vila-real. Els agarens han protagonitzat una espectacular remuntada al segon temps, que els col·loca cinquens a la classificació. La Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa continua sumant a la divisió d'honor juvenil. Aquest diumenge, el conjunt d'Oliver Vallabriga ha empatat a 2 amb el Club Deportiu Roda, el filial del Vila-real, després d'anar perdent per 0-2 al descans. Punt molt positiu que permet als agarencs continuar en la part alta de la classificació, ja que són sisens amb 5 punts. El Jàbec no ha mostrat el joc intens dels seus últims compromisos i ha hagut de patir davant el seu rival, que ha portat el pes del partit en la primera meitat. Així, en el minut 26, Simón ha fet el 0-1 en finalitzar una jugada col·lectiva. Els terrassencs han generat poc perill a la porteria contrària. Tot el contrari que els castellonencs, que tant insistien, han aconseguit el seu segon gol en el minut 41. De nou, Simón, en jugada personal, es desfà del seu defensor i supera David. El Jàbec ha reaccionat a la represa. Xavi, en el minut 55, ha retallat distàncies amb un gran llançament de falta. I en el 67, Pau Navas, al contracop, ha superat el porter del Roda. Els dos equips han disposat d'ocasions per fer més gols, tot i que s'ha donat per bo l'empat. En la parte lo que pasa es que nosotros podemos perder y perderemos partidos. Lo que no podemos hacer es que alguien nos gane a correr. Y nosotros, a la que dejemos de tener una actitud buena, va a ser muy difícil. En la segunda parte, pues bueno, teníamos todo perdido y hemos salido a apretar. Hemos metido 2 goles, incluso yo creo que hemos podido ganar. Pero creo que justo un puntito y bueno, lo hacemos bueno. Dissabte, el Jàbec visita un dels equips més difícils de la categoria, la Unió Esportiva Cornellà. I en hoquei femení, aquest cap de setmana es disputava la final del Campionat de Catalunya, un títol que finalment se l'han portat el júnior de Sant Cugat després de guanyar per 2-1 al Polo de Barcelona. El bronze ha anat a parar a mans de la Gara, que ha derrotat per 0-2 al Club Deportiu Terrassa. El júnior s'ha proclamat campió de Catalunya de la divisió d'honor femenina d'hoquei després de derrotar per 2-1 al Polo la final disputada aquest dissabte a les Pedritxes. Després de 7 anys consecutius viatjant al títol a Terrassa, les santcugatenques tornen a fer-se amb aquest campionat que no el guanyaven des de la temporada 1990-1991. La final ha estat vibrant, amb dos equips volcats a l'atac, tot i que el descans s'ha arribat amb empat a 0. Només començar el segon temps, en Agil ha avançat el júnior amb una rematada de revés. El Polo no ha baixat els braços i Dominic Fortuny ha fet l'empat. Quan semblava que la final anava encaminada cap als shootouts, Maria Romagosa, a 2 minuts per al final, ha donat el títol al seu equip. Crec que el Polo ha estat francament bé en el segon tram de la segona part i quan semblava que l'empat era el que tocava, doncs aquest cop hem tingut la fortuna que altres vegades ens ha faltat per marcar sense deixar temps de reaccionar. Guanyar sempre va bé per la confiança, el que passa que estem en fase molt, molt inicial, els equips s'estan acabant inclús de fer, per tant, si algú treu la conclusió de que això és un precedent d'alguna cosa, estem equivocats. La medalla de bronze ha estat per al Club Agara, que ha derrotat per 0-2 al Club Deportiu Terrassa en el partit per al tercer i quart lloc. Karen Domingo i Nona López Llauder han marcat per l'equip del Pla del Bonaire. L'Atlètic ha acabat cinquè, després d'empatar un amb el Castelldefels i superar-lo als shootouts.
Un recital de piano a càrrec de Marc Sumsi, jove deixeble del pianista Miquel Ferrer, ha donat el tret de sortida de la temporada de música Tardor 2013 que s'ha presentat aquest divendres al Centre Cultural. Enguany es commemoren 28 anys de temporades de música ininterromputs. Durant les properes setmanes es podrà gaudir de 4 concerts. El 26 de setembre actuarà l'Orquestra Simfònica del Vallès. El 4 d'octubre actuaran Ayako Fujiki i Claudio Ferrairini. El 25 d'octubre ho farà Octobre 48 i Mireia Pintó. Posteriorment, el 22 de novembre ho farà la Polifònica de Puig-reig. Dos d'aquests concerts tindran caire benèfic per a la Fundació Mútua de Terrassa i Prodis. La Plaça Nova ha estat l'escenari de la Ballada de Sardanes aquest dissabte al vespre per celebrar el 65è aniversari de l'agrupació folklòrica Amunt i Crits. Durant l'acte s'ha estrenat una sardana del compositor Joan Lázaro, dedicada a l'entitat, fundada l'any 1948. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha fet acte de presència a la Ballada de Sardanes. L'audició ha estat a càrrec de la Cobla La Principal de Terrassa, que aquest any commemora el seu 90è aniversari. Terrassa ha estat la seu aquest diumenge de la trobada d'associacions extremenyes a Catalunya. En una celebració que ha tingut lloc a la Masia Els Ballots, més d'una vintena d'entitats d'aquesta comunitat s'han reunit per commemorar el Dia d'Extremadura a Catalunya. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde, Jordi Ballar, i també del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Durant el llarg del dia, els assistents han pogut gaudir d'actuacions musicals i de dansa pròpia de la cultura extremenya. La trobada ha conclòs amb un dinar de germanor organitzat per la Federació d'Associacions Extremenyes a Catalunya. Doncs hem arribat al final. Ens acomiadem avui amb fotografies de la commemoració del primer aniversari de la col·locació de la nova taula d'orientació del Montcau. Instantànies fetes pel soci del Club Excursionista de Terrassa, Jaume Ferrés. Marxem, recordin que tenen més informació al terrassadigital.cat i a la ràdio, també al Facebook i Twitter. Gràcies per la seva atenció, fins demà.